Mira, avui us presento un bon amic, és l'Agustí Benedito. Va ser candidat a la presidència del Futbol Club Barcelona, va quedar segon, va ser la sorpresa de les últimes eleccions al Barça. I avui jo l'únic que li vull preguntar és una qüestió, i és la gran pregunta que molts independentistes es fan. Què passarà amb el Barça si arribem a ser un país independent? Jo crec que la pròpia dimensió del club, que en aquests moments ja és de dimensió universal, no? Milions i milions de seguidors, és una marca prou reconeguda, estarà una mica a les nostres mans. Jo crec que al final el Barça, en aquest escenari d'una Catalunya independent, gairebé decidirà si vol seguir amb el que seria una lliga, doncs, potser ibèrica, que se n'hauria de dir, o bé fer una lliga catalana o qualsevol altre escenari. Jo crec que depèn de nosaltres. El que sí em sembla que tinc bastant clar que el Barça-Madrid, jo crec que no se'l deixarà perdre ni aquí ni allà. Per tant, a mi em sembla que no canviarà massa res. Jo crec que tot seguirà una miqueta a nivell esportiu com fins ara. Així que toca és decidir. El que toca és decidir, i això és irrenunciable. I això és irrenunciable. Segur que sí. Moltes gràcies. Gràcies a tu.